arreglarem les olives de l'oliver. A la safra les posarem i l'oli d'oliva farem. El botiguer a la botiga, vet l'oli d'oliva. Els xiquets compran pa, l'oli d'oliva posarà i a la casa el menjarà. Hola, voy a explicar l'elaboració de l'oli. Agafar les olives de l'oliver. 2. Xafar les olives con el molí de pedra. 3. Mescar en aigua. 4. Separar el rebuig de l'oli. 5. Embotellar l'oli. Els vaig explicar el conte. Hi havia una vegada una xiqueta que es deia Marta. La xiqueta va anar a l'olivar i es va trobar un oliver màgic. L'oliver parlava i li va dir a la xiqueta que li iban a llevar les seues olives. La xiqueta va ajudar a l'oliver i li va dir a l'agricultor que no se les llevara les olives. I l'agricultor no es va llevar les olives. L'oliver se'l va agrair amb olives màgiques. Us vaig a presentar l'elaboració de l'oli. On es fa a l'almassara? Què necessita el molí de pedra, cofi i el cànter? Qui fa l'elaboració de l'agricultor? Què elabora l'oli d'oliva? Els vaig a presentar el text descriptiu. És gran, té un molí de pedra, té molts cofis, té una premsa molt gran, té alguns cànters de mesures diferents, té algunes gerres per a guardar les olives, té diverses tafles per a guardar l'oli, té un aparell per a treure les olives de l'oliver. Esperem que us hagi agradat molt i que hagueu aprengut de l'oli.